Hola, benvinguts. Soc el Jordi Esteve, chef i propietari del restaurant Nectari d'aquí de Barcelona, del carrer València número 28. I avui us presentem el plat de la meva vida, que és un homenatge a la meva àvia, que són uns calamars farcits de botifarra, calamar, una parmentier de patata i uns cigrons naturals bullits. Per preparar la salsa, el que hem de fer és agafem la ceba, la tallem i la sofregim amb una mica d'oli d'oliva. Un cop la tenim sofregida, afegim el tomàquet, li donem un parell de voltes, li afegim una mica d'aigua i el deixem coure uns 20 minuts fins que queda ben desfet per tenir la salsa ben homogènia. Colem per un colador perquè ens quedi una salsa ben fina i la reservem. Amb una olla afegim els alls amb una mica d'oli d'oliva, els alls sencers sempre i amb pell, els sofregim una mica. Afegim la botifarra, la sofregim. La botifarra sempre ha d'anar sense el budell. Després afegim la ceba i ho deixem coure tot junt fins que ens queda una massa homogènia. Un cop tenim aquest preparat, el que fem és farcir el calamar un cop net i tancar-lo amb un palillo. És important farcir-lo, no farcir-lo molt, ja que si no ens pot explotar quan l'estem fregint amb oli d'oliva, perquè llavors es fa més petit el calamar i el que fa és ens rebenta. Un cop tenim el calamar ben fregit, afegim la salsa de tomàquet que teníem abans reservada amb un plàstic i l'afegim en el calamar. Deixem fer xup-xup durant 20 minuts, tapat. Afegim els cigrons. Deixem 2-3 minuts més i ja podem emplatar. Hem acabat decorant amb una mica de flors, ja que estem a la primavera, doncs com el meu lema és colors, olors i sabors de la meva cuina. Espero que disfruteu, que ho proveu a casa amb amics i que us ho passeu molt bé cuinant. Que vagi de gust!